Ja està, sí. Bon dia, guapíssims i guapíssimes. Jo sóc l'Albert Rossell i vinc a parlar-vos de les visites guiades que fem a Guimerà i el museu gestionat per Guimerà Info. Guimerà és un poble de l'Urgell, està a tots els rànquings dels pobles més bonics de Lleida, està a tots els rànquings de pobles medievals més bonics de Catalunya, i entrar a Guimerà és com transportar-te 7 segles enrere, no? Et fas una idea de com la gent vivia en una ciutat emmurallada, plena de carrers estrets i serpentejant, i escales que et van duent cap a l'església gòtica i cap al castell i la seva torre de guaita. Aleshores, la gastronomia està a l'alçada dels paladars més exigents, tenim bons restauradors, tenim pa com el que menjàvem abans, tenim embotits com es feien tradicionalment, tenim vi viu Guimerà, tenim vermut fet a la cooperativa i tenim un oli d'oliva arbequina que és una meravella. I no em talleu perquè he de parlar del paisatge, que és inspirador, d'acord? Molts artistes han triat Guimerà per venir-hi a viure. I jo el que us vull convidar és que vingueu a fer una primera visita i que ens porteu clients de les vostres agències o de les vostres oficines. Molt bé.